Alerta, alerta. La Terra ha desaparegut. Salvant-te la vida l'any 912 vaig modificar el passat i segurament vaig provocar la desaparició de la Terra. Per tant, és possible que siguem els dos únics terrícoles que quedem en tota la galàxia. El vostre planeta ja no existeix. No podeu viatjar en el temps i no teniu missió. Jo de vosaltres buscaria feina. En aquesta part de la galàxia s'acostumen a buscar aventurers o mercenaris per determinades missions delicades. Cementiri de naus espacials. Planeta Lordol, sistema Altair. A veure, que activarem l'autoassecat. N'estic fart de trastos inútils que fallen sempre! Hola, que dormies? Sí, això mateix. Busca'm una caixa del sistema de govern automàtic B-17 en aquesta pila de ferralla. Escolteu, criatures de l'univers! Classificat en el lloc 57 dels 2.000 principals de l'espai. Aquí tenim l'èxit intergalàctic de l'esborro. S'explosió. Ràdio galàctica? Quin horror! Dec tenir el braçalet de visió avariat. Interferències? Deuen ser per culpa d'una font magnètica. No rebo cap senyal biotèrmic, però sembla viu. Això no m'agrada. Un androide. Valerian i Lorelin. Perdu quelque part dans le temps, il y aura toujours une étoile. Valérian, à travers toutes les galaxies, toujours à la recherche des siens. Mals temps. Ostres, tecnològicament és perfecte. És clavat als aldebarans. Vostè no és un Blagos, oi? A més, per sort, és observador. D'això, on et van fabricar? La meva referència és RGE321. No li puc dir res més. No tinc accés a cap altra dada de la meva fabricació. M'ajudes a buscar una caixa del sistema de govern automàtic B-17? Ho sento, no estic programat per mecànica aeroespacial. Però les possibilitats de trobar la caixa aquí són gairebé nules. Ja, però una de nova no me la puc permetre. Mira que bé, una nau Blagos. No es preocupi. M'han vingut a buscar a mi. El quartet Mortis. M'han descobert! M'hauré d'ejectar. Ja em sap greu, però he de sortir disparat. Passi-ho bé! No pot ser. El sistema antigravitacional s'ha apagat. Auxili! Valerian, una nau Blagos ha aterrat a prop teu. Sí, ja ho sé. Són el quartet Mortis. Valerian? Valerian, què passa? Contesta'm! Valerian? Oh!
Un cop analitzades totes les dades disponibles, estic en disposició d'afirmar que en Valerian segurament li ha passat alguna cosa. Moltes gràcies, Rhonda. Què faria sense tu? Heu fet bé d'avisar-me. Què, terrícola? Quina sorpresa! Ens tornem a trobar, eh? Ah, però si és la trompeta còsmica que desafina. Quina gràcia! Tens cada sortida. Porteu-lo a Beta Lyra ara mateix. Però primer, escaneseu-lo i transmeteu les dades al doctor Zessel. Si els androides poguéssim sentir compassió, és el que sentiria per vostè en aquest moment. I suposo que tampoc estàs programat per aixecar la moral, oi? La nau del quartet Mortis s'ha enlairat. Surt de l'atmosfera. Ha entrat al subespai. No detecto cap senyal d'organisme viu a la superfície del planeta. O bé en Valerian és a bord de la nau, o bé... Esclar que és a bord de la nau. Lorelin, recorda que la caixa del sistema de govern automàtic B-17 està avariada. Pilotaré manualment. No és aconsellable, no tens prou hores de vol. És un cas d'extrema urgència. Vigila el sortint. Sí, i el veig. Ah! Massa tard. La terrícola us persegueix. Ja hi comptava. Escolteu atentament. Queda terminantment prohibit desintegrar-la. Si ho feu, us faré desballestar. Reduireu la velocitat i permetreu que us segueixi. Estàs cremant els motors. Activa la centrifugadora protònica. Sí, la centrifugadora protònica. Ara falta trobar-la. Em sortiran blaus. Molt bé, ja la tens. Hem trobat la nau. Quina sort! Sí, massa i tot. On som? Al quart planeta de Beta Lyra, a la clínica del doctor Zessel. Una clínica? No m'agraden les clíniques, i menys les injeccions. Tens sort de ser un androide, Roger. No saps què és el dolor. Doncs miri, els últims models estan programats per sentir-ne. És un sistema molt eficaç per tenir-los ben controlats. I una altra cosa, sóc un model RGE, no Roger. Sembla que et vagin fabricar aquí. No li puc dir, ho sento. Aquesta informació no hi tinc. Sí, no hi tens accés, ja ho sé. Però per què t'has escapat? No havia sentit mai que un androide s'escapés? Em van instal·lar un programa de lliure albir. Tenia dues opcions, quedar-me o fugir, i vaig triar fugir. Ben pensat, ara no sé si vaig fer el millor. RGE! RGE! Com m'has pogut decebre tant? Eres el meu fill, la meva obra mestra! Li demano perdó, doctor Zessel. A partir d'ara triaré més bé. Ara no tinc temps d'ocupar-me de tu. T'esperes que tampoc has de fer res. Agafeu el terrícola!
falta poc. Sí, ja hem aterrat. I sóc principiant. Podria haver sigut pitjor, però som lluny de l'edifici on ha aterrat la nau i no sabem si en Valerian hi és ni si és viu. És clar que és viu. Què? Està còmode el terrícola? Tot preparat, excel·lència! Aquesta me la pagaràs, Gorgiodol. Què em voleu fer? És fàcil, ho entendràs de seguida. Farem una còpia dels teus pensaments més íntims. Què? I després els implantarem en el teu futur bessó. Vinga, vagi per feina, va! Ja ha parlat prou! Què passa ara? No ho sé, però pel que es veu, aquella noia ocupa tots els pensaments d'aquest bípede estúpid. Està enamorat! Enamorat, diu? Veus, quina angúnia! Gairebé em fa pena. I ara passem a la fase següent. Deixa't vestir, imunda! No em deixis anar! Hola! És perfecte! És perfecte! Què representa això? Que tu, o més ben dit, ell, tornarà a la teva, vull dir, a la seva nau, i es reunirà amb la seva companya per continuar la recerca de la Terra. Què? I si la Terra, tal com em penso, existeix de debò, seré el primer a saber-ho. Lorelin, cuca meva, que vinc corrents i volant! Si tot va com està previst, per fi sortiré d'aquest espantós punt central, perquè el comandant suprem em farà primer ministre. I a mi, ministre de Sanitat. Tan petitons i tan lletjos. Lorelin, t'has fet mal, amor meu. Valerian! La meva estimada Lorelin, t'he trobat llum de la meva vida. Escolta, segur que no t'ha passat res? Una pregunta, Roger. RGE 321, no Roger. Si em ve de gust dir-te Roger, et diré Roger, entesos? Ho entenc, ha pres una decisió, és comprensible. Sí, i la pregunta, hi ha alguna manera de sortir d'aquí? Per descomptat que n'hi ha una, i tant. Què?
Per què no m'ho deies abans? Perquè no m'ho ha preguntat. Ah, els androides. Com ens escapem? Ho sento, però no li penso dir. He analitzat els pros i els contres i he decidit demanar perdó al doctor Zessel i servir-lo fidelment. No és el meu dia de sort. Ho sento, RG, però els Blagos ja no volen androides amb lliure albir. He rebut l'ordre de fer una revisió completa del teu programa. Una revisió completa? Emporteu-se'l! M'hi nego. Ra, noi, quan decideixes fer una cosa no t'estàs de romanços. Segueixi'm si vol viure. Ara sí que t'escolto. Lorelin, el cor amb el ritme dels teus passos delicats. Els meus ulls són el mirall de l'amor pur. Vols parar? Ja n'hi ha prou d'aquesta broma. Què? Creus que el que sento per tu només és una broma? Quina decepció, quina tristor! Posa'm a prova, si vols, reina del meu cor. Es pot saber què et passa? No et reconec. És que t'estimo. M'agafarà un atac. Pels dimonis de Centaure, quin lloc més sinistre. Són androides que esperen que els programin. Fa posar els pèls de punta. Amb això els Blagos podrien conquerir tranquil·lament la galàxia. Corri! Pugi en un saltador i fugi. Què? I tu, que no vens? No, he decidit quedar-me. Però quin disbarat, vine! No. Tal com ha dit, els Blagos conqueriran la galàxia amb aquests androides. Si per desgràcia se'n surten, voldran destruir el lliure albir a tot arreu. Pensa-t'ho bé. I ja ho he decidit. Sé com destruir la clínica. Adéu, Valerian. En Gorgiadol no li farà gens de gràcia! Ai! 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 La Tempus Fugit! Hi ha d'haver alguna manera d'aturar-la, aquesta màquina! L'he trobat! Ai! N'estic fart d'artefactes inútils! Reina del meu cor, reprendrem la recerca de la Terra ben enamorats. Serà molt romàntic. Ai, para o et vento una bufa. Sí, una bufa. Les teves bufetades són dolces com el perfum de rosa. Vols provar les meves? Segur que no et fan el mateix efecte. Necessito unes vacances. RG! Sóc el pare! No siguis criatura! Va, obre la porta! Perdó, no sents! Podràs conservar el lliure albir! Vinga, no estiguis enfadat! Evacuïn la clínica. Explotarà d'aquí a 1 minut. I em dic Roja. Ja n'hi ha prou. Drets! Qui és en Valerian? Jo. Lorelin, elimina aquest impostor vulgar que s'interposa entre la nostra felicitat i et prometo casar-me amb tu. Casar-m'hi? Abans viuria amb un ramat de llums llafiscosos. Ui! No, espera't. No és que siguis lletja ni que et falti intel·ligència, però tens un caràcter insuportable. Ai,
Sóc jo, en Valerian. No, sóc jo. Sóc jo, amor meu. Què? Li fa un petó! Lorelin, Et vols casar amb mi? Era massa amable per ser tu. Roger. Maleït sia! En Gorgiadol no li farà gens de gràcia! Això no acabarà així! En Gorgiadol no li farà gens de gràcia! El nostre pla per conquerir tota la galàxia tindrà un retard considerable ara. Trigarem mesos i mesos a reconstruir la fàbrica i trobar un savi de la categoria d'en Cèsar. Ha sigut per un desgraciat cúmul de circumstàncies, vostra immensitat. Un desgraciat cúmul d'incompetència, sí. Tot això no hauria passat si no hagués sigut per la teva idea absurda de fer un replicant del terrícola. Vas desobeir les meves ordres. Jo t'havia demanat que el vigilessis i prou. Faràs un mes sencer d'autocrítica. No! Autocrítica no! Autocrítica no! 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 Si ho entes bé, el teu replicant estava programat amb els teus pensaments més íntims. I en els teus pensaments més íntims només hi surto jo. Només faltaria. Per evitar que em pirategessin la ment, em vaig concentrar molt en un sol pensament. En tu. Podria haver triat qualsevol cosa. Qualsevol cosa? Què vols dir amb això? Sí, com ara un motor de fotons o un raspall. Un motor de fotons o un raspall? Quines penques que té, no el suporto! Lorelin! Oh, Lorelin! La meva papallona delicada! La nineta dels meus ulls! La meva cuca! El meu tresor! Casem-nos! Ai, un ja costa de suportar, però dos? No, gràcies. Ets el meu sol, la meva lluna, el meu tot! Casa't amb mi! Potser no els hauria d'haver destruït tots, els androides. M'avorriré tot sol en aquest planeta. Però tinc la facultat de triar. No tinc per què avorrir-me. Hola, criatures interplanetàries! Ara, la petició especial d'aquesta tarda de part d'en Roger per en Valerian amb tot el seu efecte. Escoltem l'androide decidit dels barbs de Punta Negra. Endavant! Fins un altre, amic meu.